I el patrimoni dels senadors i diputats espanyols ja no és un secret. Qualsevol el pot consultar a través dels llocs web oficials. Una modificació de la llei electoral permet saber a partir d'avui les propietats, els ingressos i els estalvis dels representants de les cambres de l'Estat. Les pàgines webs del Congrés i del Senat han rebut milers de visites avui hora baixa. El motiu? Molts internautes volien conèixer de primera mà el patrimoni de diputats i senadors. Segons la informació publicada, el candidat socialista a la presidència del govern, Alfredo Pérez Rubalcaba, té gairebé 1 milió d'euros en dipòsits i fons d'inversió, un pis a Madrid i una plaça d'aparcament. El seu màxim rival, Mariano Rajoy, té 600.000 euros al banc, 2 pisos a Madrid i un apartament i una oficina a Pontevedra. Pel que fa als senadors per Balears, el socialista Francesc Antic declara que té una casa familiar en sòl rústic al Gaida i uns 12.000 euros en estalvis. El patrimoni del popular José María Rodríguez és més elevat. A més de tenir 3 cases en propietat, el també president del PP a Palma té un pla de pensions amb 280.000 euros i un conjunt de quadres i mobles antics valorats en 200.000 euros. L'objectiu de la publicació d'aquestes dades és evitar enriquiments il·lícits per part dels polítics. Tot i així, una minoria de diputats i senadors encara no han presentat la documentació.